Presento dues peces, una es diu 34 dies caminant al voltant de 34 parcel·les i l'altra peça es titula Manifest del Contrapla. Amb dues peces són una reivindicació del territori i diguéssim, uns territoris que diguéssim, estarien en dissidència o territoris que potser habitualment no visualitzem o no veiem. La primera d'elles, el que faig és un recorregut per 34 parcel·les, que són les parcel·les d'un document que trobo de la primera alcaldessa catalana. I vaig recorrent aquestes parcel·les, però les recorro al voltant. El recorro al voltant, el que faig és una reivindicació d'aquests espais que han quedat, diguéssim que jo n'anomeno espais, perquè les espais entre parcel·les són espais com si diguéssim lliures, que estan fora del sistema capitalista. Llavors a mi m'interessen aquests espais especialment, que són quasi els últims reductes que creen en molts territoris, com a Lleida, en el qual hi ha molta agricultura i per tant quasi no tenim aquests espais lliures, aquests espais fora del sistema capitalista. La segona de les peces, que és el Manifest del Contrapla, el que faig és reivindicar una mica una situació que habitualment vivim aquí, sobretot aquí a la Plana de Lleida, que és aquest aplanament tan gran, no?, que hi ha del territori. I llavors reivindico, vull, com si diguéssim, retornar aquest passat que hi havia abans d'aquest aplanament. Llavors trobo un territori completament aplanat i intento buscar què és el que hi havia abans d'aquest aplanament. I llavors em trobo que hi havien, per exemple, hi havien uns arbres, no?, unes oliveres, i hi havia una caseta. I vaig a buscar aquest territori perdut. I llavors tota la peça és aquesta recerca d'aquest territori que s'ha perdut i que no trobo de cap de les maneres. I llavors acaba sent una reivindicació, no?, un desig de que no hi hagi aquests aplanaments i que tot acabi sent un territori industrial i que hi hagin espais lliures que necessitem. Sobretot ara que estem en aquesta època de crisi i hauríem de fer un sistema i canviar, no?, i buscar alternatives.